Teu aquest apartat, no? O sigui, el fet de comprovar que creix, suposo que no heu tingut problema, ¿vale? Perquè si feu la derivada, pues serà 30x al quadrat menys 420x més 1470. ¿Vale? I llavors feu la derivada igual a 0 i per lo que m'heu dit, aquí us sortia la x igual a 7, no? Us sortia quan fèieu aquesta equació que la x era igual a 7. ¿Vale? Clar, aquest seria un possible màxim o mínim. ¿Vale? Però a vegades no és ni màxim ni mínim com aquest cas. ¿Vale? Llavors, fixeu-vos que quan vosaltres comproveu el creixement entre el 0 i el 12, ¿vale? Perquè aquesta funció estava definida aquí, agafeu un valor a l'esquerra del 7, per exemple el 6, i si feu la derivada en el 6, pues, comprovàveu que era positiva, ¿vale? I per tant creix, i per tant si agafeu la derivada del 8, un valor a la dreta, també era positiva, no? I també la funció creix. Llavors, en el 7, de fet, no hi ha cap màxim ni mínim, és el que seria un punt d'inflexió. ¿Vale? Fixeu-vos que la funció creix, en el 7 la funció, o sigui, aquest dibuix ha sortit malament, ¿vale? Però fixeu-vos que el que fa la funció és, la funció creix, justament en el 7 ni creix ni decreix i després torna a créixer. Per tant, en aquest punt, en el 7, la funció no creix perquè la derivada és 0. En canvi, a la resta de punts, la funció creix perquè la derivada és positiva. Per tant, aquest punt és el que creix més lent, perquè de fet no creix. ¿Vale? Aquesta seria una manera de veure. Una altra és, com m'esteu dient que busqui creixement més lent, ¿vale? Això vol dir que us demanen el mínim de la derivada. I per buscar el mínim de la derivada, com la derivada és f', doncs buscar el mínim d'aquesta funció és tornar a derivar. I llavors, si torneu a derivar, us queda 60x menys 420 igualat a 0, ¿vale? I d'aquí traieu que la x és 7. I si faig la tercera derivada, com em dona 60 i és més gran que 0, ¿vale? Vol dir que és un mínim en x igual a 7. És a dir, és un mínim de la derivada, que és el que m'estan preguntant. ¿Vale? Però això d'aquí no caldria fer-ho, ¿vale? Perquè ja es veu que si la funció creix i en el 7 no creix i continua creixent, vol dir que el creixement més lent precisament és el 7.